La jornada d'avui ha començat amb un cel ben net de núvols a moltes comarques, per exemple, des de Caldes d'Estrac al Maresme o també des de Verges al Baix Empordà, amb aquest cel ras a primeres hores del dia. De fet, a les imatges del satèl·lit el que veurem per una banda és com a bona part del Principat s'ha mantingut aquest ambient assolellat, però també com a primeres hores del dia hi havia la presència d'alguns intervals de núvols baixos, sobretot a punts del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, del sud del Pla de Lleida i també a la Vall d'Aran. Uns núvols, però, que han desaparegut ràpidament al llarg del matí. Ara bé, a partir de migdia han tornat a créixer alguns núvols d'evolució a zones de muntanya, que de fet s'espera que es mantinguin també al llarg d'aquesta tarda. Per tant, una tarda tranquil·la, amb algunes nuvolades, com dèiem, a zones de muntanya, sobretot al Pirineu i especialment al sector oriental de la Serralada. No es descarta que hi pugui arribar a haver algun ruixat feble i aïllat, amb una temperatura màxima que tendirà a pujar, per tant, amb un ambient que serà força calorós, especialment cap a l'interior del territori. De cara a demà, començarem la setmana amb un ambient força xafogós, especialment a la línia de la costa, de nou amb la presència d'alguns intervals de núvols baixos cap a la Costa Daurada, i a destacar que durant les hores centrals del dia en conjunt dominarà l'ambient assolellat i la temperatura pujarà encara més amb aquest vent de component sud que reforçarà sobretot a la Costa Brava, també a zones elevades de l'interior de les Terres de l'Ebre i del sud de Ponent, on hi haurà fins i tot algun cop fort. Però com dèiem, la notícia d'aquest dilluns serà la calor, i és que al llarg del matí al migdia la temperatura s'enfilarà de valent i fins i tot la temperatura màxima se situarà per sobre dels 30 graus a gairebé totes les comarques, i en el cas de les comarques interiors se situarà per sobre dels 35 graus. Fins i tot en alguns indrets de l'interior del quadrant nord-est i també de les comarques de Ponent es podrien arribar a fregar els 40 graus de temperatura màxima. És per aquest motiu que hi ha vigent un avís del Servei Meteorològic de Catalunya, especialment a les comarques interiors, que és on la temperatura s'enfilarà més. Pel que fa als propers dies, a destacar que dimarts augmentarà la nuvolositat, sobretot de matinada. De fet, el cel quedarà mig ennuvolat per núvols mitjans, que fins i tot és possible que arribin a deixar algun ruixat dispers al llarg de la matinada. Això sí, amb el pas de les hores s'aniran trencant els núvols i s'imposarà l'ambient més assolellat, encara amb força calor. Dimecres la temperatura baixarà de manera transitòria i augmentarà una mica la inestabilitat, fins i tot amb la possibilitat d'algun ruixat de tarda cap a l'àrea del Pirineu. Ara bé, a partir de dijous i divendres tornarà a pujar la temperatura amb un ambient assolellat i marcat per aquesta calor força important, especialment durant la recta final de la setmana que ve. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.